Per a analitzar què ens espera aquest estiu i com hem de defendre el territori, avui obrim la nostra taula d'experts amb Samira Kodayar, que és coordinadora de l'àrea de meteorologia i climatologia del CEAM. Bona nit, Samira. Bona nit. Tenim també amb nosaltres a Ferran Dalmau, que és enginyer forestal i director de Medi 21. Bona nit, Ferran. Hola, bona nit. I finalment també ens acompanya Jorge Mataix Solera, catedràtic d'Afologia, de l'Estudi del Sol i Química Agrícola de la Universitat Miguel Hernández d'Elx, que ens recordarà que el drama d'un incendi no acaba quan s'apaguen les flames, sinó quan el sol es degrada de forma irreversible. Bona nit, Jorge. Hola, bona nit. Samira, comencem amb tu. Ho hem explicat en la introducció. Venim d'un hivern molt plujós, seguit d'un maig amb temperatures de rècord, no sé si de rècord o altíssimes, ara ens ho confirmes, que són més pròpies de juliol que del moment en què estem vivint. I també tenim la temperatura de la mar a 23 graus. Com expliquem aquesta situació meteorològica? Estem vivint un comportament meteorològic aïllat, puntual, o és ja la tendència estructural del canvi climàtic en la façana mediterrània? Bueno, efectivamente lo has definido perfectamente. Estamos viviendo una transformación estructural. No es un cambio o un impacto coyuntural, es decir, que estamos dentro de una tendencia que ya estamos viviendo desde hace décadas, un cambio, una transformación de toda la región mediterránea y principalmente de la vertiente mediterránea de la península ibérica, que nos lleva a unas condiciones cada vez más áridas, a unas condiciones cada vez más secas y a una situación, a un contexto en el que los extremos fenomenológicos, que ya son, digamos, que son característicos de la climatología de la región, se extremizan cada vez más. Aquí lo que hemos visto en el mes de mayo es justamente unas temperaturas más altas de lo que normalmente, vamos a decirlo así, esperamos en este periodo, y un récord de temperatura del mar Mediterráneo para el mes de mayo. I quins efectes té tindre una mar a 23 graus? Bueno, ya no es el hecho de tener el mar Mediterráneo puntualmente a 23 grados, sino que lo que es, vamos a decirlo así, peligroso, es el cambio de temperatura, el aumento de temperatura progresivo y acelerado que desde que tenemos registros, desde el 1982, está sufriendo el mar Mediterráneo. En todo este periodo sabemos que el mar Mediterráneo ha aumentado de media en todo el mar Mediterráneo aproximadamente 1,6 grados. Y las previsiones lo que nos dicen es que potencialmente en el futuro la temperatura del mar Mediterráneo va a continuar aumentando y en el peor de los escenarios podemos llegar a una situación en la que la temperatura del mar pueda llegar a ser hasta 3 grados más alta de lo que normalmente esperamos en este periodo. Esto tiene implicaciones muy importantes porque el mar Mediterráneo hay que entender que es el motor de la meteorología, la climatología de la región. Entonces tiene implicaciones tan importantes como son para la propia flora, fauna del mar Mediterráneo, que está desapareciendo, como para la meteorología de la región. Tanto, por ejemplo, la ocurrencia de más noches cálidas, tropicales en el periodo estival, porque, por ejemplo, no hay o no desaparecen esas brisas de mar tan importantes para nosotros, o, por ejemplo, el ser un catalizador o aumentar ese potencial de precipitaciones torrenciales en el periodo otoñal. Quin impacte va tindre, Samira, la temperatura de la Mediterrània amb la Dana del 29 d'octubre? Bueno, eso no es una cuestión que podamos identificar localmente así. O sea, desde luego, el evento que se produjo en octubre del 2024, en ese periodo, esas precipitaciones, esas inundaciones tan intensas que sufrimos, se vieron claramente impactadas por la temperatura del mar, porque sabemos que en ese periodo la temperatura del mar mostraba una anomalía aproximada de unos 3 grados, es decir, la temperatura del mar estaba unos 3 grados por encima de lo que esperábamos en ese periodo.
Y eso, la implicación que tiene es que las masas de aire húmedas que llegaban a nuestra región desde la parte oriental del Mediterráneo estaban en todo su recorrido hasta nuestra zona absorbiendo, vamos a decirlo así, toda esa evaporación, todo ese vapor de agua que se estaba produciendo sobre el mar debido a esas temperaturas tan altas, por lo que las masas que llegaron, las masas de aire, ¿no?, que llegaron a nuestra zona eran extremadamente húmedas. Ese vapor de agua es justamente uno de los ingredientes fundamentales para que se produzcan las precipitaciones tan torrenciales. Para explicarlo de una manera muy sencilla, cuanta más agua precipitable en la atmósfera, más agua para que caiga más precipitación, y eso es lo que vimos en este evento. Pero es importante destacar, para que nuestros oyentes lo entiendan, que esto es solamente uno de los factores que combinados de la manera adecuada dan lugar a este tipo de fenomenología tan extrema, però és un factor importante. Gràcies. Samira, les temperatures de maig han sigut altes, no sé si són de rècord o no són de rècord, però com em comentaves que les pluges no han sigut suficients per a frenar el procés de sequera del nostre territori, ¿no? Bueno, evidentemente hay que entender que este año particularmente podemos decir que ha sido un año húmedo, es decir, que hemos tenido precipitaciones más altas de lo observado en los años anteriores. Pero esto no es suficiente porque efectivamente las precipitaciones medias han sido un 53%, podemos decir, superiores al promedio 1991-2020. Y aún así, la sequía, ¿no?, que arrastrábamos en esta región, una sequía ya estructural, no puede solucionarse por las precipitaciones que tenemos simplemente en un año, no es suficiente. Esta situación de sequía extrema generalizada pues no se soluciona porque un año, vamos a decirlo así, precipite un poquito más de lo normal, porque a la larga, y eso es como hay que entender la climatología, es una cuestión de tendencias, a la larga lo que vemos es que principalmente lo que sufrimos en el territorio español, con más intensidad en unas zonas que otras, por supuesto, hay un descenso de la media de la precipitación acumulada. Y otra cosa es la variabilidad climática, ¿no?, como quien dice, es decir, que tenemos años más húmedos y años más secos. Pero la tendencia, lo que vemos en un periodo largo de tiempo, muestra en general un descenso de la precipitación acumulada. Y eso es lo que a la larga da lugar a lo que llamamos la sequía meteorológica. No sé si totes les dades que ens estàs comentant, ja sé que tu el dediques a la meteorologia i nosaltres volíem parlar de prevenció d'incendis. No sé si aquestes característiques que ens estàs contant poden afectar a que es produïsquen incendis. Bueno, evidentemente las condiciones meteorológicas previstas para este verano son propicias para un riesgo elevado de incendios forestales en España y particularmente en la vertiente mediterránea y en la Comunidad Valenciana. El matiz es justamente lo que estábamos hablando. No partimos necesariamente de una situación de sequía extrema generalizada, pero sí de una combinación que es potencialmente peligrosa, es decir, una primavera, invierno relativamente húmedos en algunas zonas, que es lo que estábamos hablando. Esto se suma a ese crecimiento de combustible fino que habéis comentado desde luego al principio. La previsión de este verano es de un verano cálido de nuevo, aunque para principios, las primeras semanas de junio, lo que empezamos a observar o lo que empezamos a prever es que las temperaturas pueden bajar un poco, pero que las últimas semanas volverán a subir de manera muy importante, es decir, la previsión sigue siendo un verano cálido y esto puede dar lugar a un secado rápido de vegetación. Es que al final todas estas condiciones pues lo que nos muestran es que son propicias, como ya podemos decir, como casi todos los veranos, ¿no?, que hemos vivido en los últimos años, son propicias para un riesgo elevado de incendios forestales. Por tanto, hay que estar preparados, hay que estar atentos y confiemos en que no pase nada. Confiem. Ferran, Jorge, tradicionalment la campanya de prevenció d'incendis se centrava en juliol i agost, avançat a l'1 de juny, amb les dades meteorològiques que ens està exposant Samira sobre un hivern
peculiar, plujós, un maig històric en quant a temperatures, una mar supercalenta. Deuríem assumir que el risc d'incendi és crònic durant tot l'any més que propi d'una campanya de juny a octubre? Ferran? Sí que és cert que hi ha una desestacionalització del risc, és a dir, ara pots tindre incendis grans fora de la temporada que històricament s'ha considerat temporada alta, però cal tindre en compte, com estava explicant Samira, i és molt important diferenciar entre clima i meteo. La meteo és una qüestió d'escala temporal. La meteo és el temps que fa avui, la temperatura, la humitat, i el clima és l'acumulat en una escala molt més llarga. I cal entendre que des dels anys 80 del segle XX, o sigui, des del segle passat fins a ara, se'ns han allargat els estius de l'ordre de 10 dies per dècada. Per tant, tenim 10 dies més per cada dècada de més risc d'incendi. A més, d'eixe 1,3 milions d'hectàrees que has comentat al principi de la introducció de sol forestal que tenim, cal afegir els centenars de milers d'hectàrees agrícoles abandonades que també se poden cremar i que també, de fet, han provocat ja problemes d'incendis greus i que se sequen al mateix ritme que se seca de cara a l'estiu tota aquesta vegetació. I a banda, cal afegir una població cada vegada més desconnectada del territori. Per tant, diguem-ne que la combinació de factors, que també comentava Samira, aquestes coses no se deuen mai només a un factor, sinó que hi ha una combinació de factors molt important, el que fan és agreujar la situació i incrementen el potencial de tindre incendis greus, de tindre incendis complicats en zones poblades, impactant contra pobles, contra urbanitzacions. I això, l'única forma que tenim arribats a aquesta part de l'any, l'única forma que tenim d'evitar-ho, de previndre-ho, és evitar al 100% les ignicions d'origen humà. És a dir, si vostè està pensant demà que va fer 37 graus, o quan els dies d'estiu de la canícula, està pensant que té que tallar un tubo de ferro perquè vol fer-se vostè el que sigui a sa casa, doncs a lo millor no és el millor moment de l'any per a fer això. Especialment, i si va a fer-ho, doncs no ho faça apuntant la radial cap a la zona d'herba seca que té darrere de sa casa, perquè pot provocar un incendi i generar un embolic brutal. Perquè el panorama, el paisatge, el territori està preparat per a aquests incendis. I també cal, en la introducció he comentat el tema dels incendis de sisena generació, si voleu després entrem en el detall. Sí, després. No tots els incendis que estem veient són de sisena generació. Això és una classificació que van establir els companys del GRAF, de Bombers de la Generalitat de Catalunya, i que serveix per explicar moltes coses, però no tots els incendis són de sisena generació i no cal que un incendi siga de sisena generació per a ser molt perillós. O sigui que un incendi convencional també és perillós, tant com un gran incendi forestal, que també se li anomena així. Diferenciem. A veure, un gran incendi forestal és tot aquell incendi que supera les 500 hectàrees de superfície afectada. Val? En el moment d'un incendi supera aquesta capacitat, i 500 hectàrees automàticament s'anomena GIF o gran incendi forestal. Val? Sí. I sí que hem vist en els darrers anys un increment brutal de grans incendis forestals. De fet, l'any passat va ser un any terrible en termes d'incendis forestals, perquè al final se van cremar més de 300.000 hectàrees. Perquè ens fem una idea, el foc l'any passat a Espanya va gestionar la major part del territori. O sigui, el major gestor forestal que tenim en aquest moment a escala estatal i a escala valenciana no és diferent, és el foc. I això com a societat no ens ho podem permetre. En 2025 vam tindre 63 grans incendis forestals. Sí. Clar, això és molt o poquet. En un país que ha tingut en 2025 més de 8.199 incendis, val? De la qual la majoria van ser conat. Un conat és el que crema menys d'una hectàrea, i realment que de 8.199 se te n'escapen 63, podries dir, ostres, no és per a tant. El problema és que aquests 63 grans incendis forestals van ser responsables del 87, quasi 88% de la superfície cremada. És a dir, som un país molt bo apagant el primer incendi, val? O l'incendi xicotet que acaba de començar, però aquell que se'ns escapa normalment els dies de meteorologia més adversa, i aquests incendis se'ns fan grandíssims i són els que se fan notícia. Per això cal evitar al màxim, i sí que hi ha un tipus d'incendi, perquè el 2022 ho van patir els valencians i les valencianes, en 2022
a escala valenciana, el 95% de la superfície que se'ns va cremar, els valencians, en els incendis de Valldevo i de Begís, van ser per llamp. Vull dir, el 95% de la superfície que se'ns va cremar fa 4 anys va ser per llamp, per causes naturals. I això no podem evitar-los. Però tots els que són d'origen humà sí els podem evitar i hem de fer tot el possible per evitar-los. Jorge, no sé què opines tu respecte a si hem d'estar de campanya de prevenció durant tot l'any perquè les condicions climàtiques i meteorològiques són anormals. I ja quasi que hem perdut una estació. La primavera ha desaparegut, passem de l'estiu a l'hivern i anem perdent estacions pel camí. Quina és la teva postura? Bueno, pues a apoyar un poco lo que están diciendo mis compañeros. Voy a decir una cosa que a Ferran se le ha olvidado, que es una cosa que dice él, y viene un poco a raíz de esto, siempre. No, es verdad, él dice siempre... bueno, una cosa es la causa de la ignición y otra cosa es la causa de la propagación. Entonces, no podemos pensar en la prevención como algo para el verano. No. O sea, a corto plazo ahora mismo, como dice él, tenemos que intentar evitar y concienciar de la situación crítica que tenemos, ¿no? Y como hemos explicado, el cambio climático viene a sumarse a toda esta ecuación. Pero partimos de un problema estructural del territorio, de cómo está el territorio, de décadas de abandono del medio rural y de más interfaz urbano-forestal. Todo eso hace que o invertimos a largo plazo en gestión forestal para tratar de ir resolviendo el problema poco a poco, o ocurrirá lo que ha dicho, bueno, lo que hemos visto en nuestro último año catastrófico fue 2022, ¿no? No voy a repetirme un poco, pero Ferran ha dicho los números. O sea, menos de un 1% de los incendios de ese verano quemaron más del 90% de la superficie. Con el fuego tenemos que convivir y vamos a tenerlo siempre. Queremos evitar esos que son catastróficos. Y la única solución es modificar el territorio y hacer que convivamos con un territorio más heterogéneo, más protegido y que sea más resiliente con los fuegos que nos van a venir sí o sí. I com es fa aquesta gestió? Està de moda això d'entrar, desbrossar, netejar el bosc, però no sé si és una bona pràctica per a poder protegir el bosc. A veure, hi ha diferents ferramentes que podem utilitzar per a protegir el bosc. La ramaderia extensiva està en alguns ajuntaments començant a utilitzar les cremes prescrites, és a dir, utilitzar el foc com a servidor. Diu un refrany valencià que és molt important, que el foc és molt bon servidor, però molt mal amo. Per tant, podem utilitzar el foc com a ferramenta en temporada de baix risc, amb baixes temperatures, simulant un incendi natural, de llamp. N'hi ha ferramentes, la caixa de ferramentes per a la prevenció d'incendis és molt ampla. El problema és que la capacitat de gestió del territori és molt baixa, és a dir, este problema es va iniciar quan els meus iaios, el meu iaio era llaurador i treballava la terra, i va treballar molt dur per a que els seus fills no foren llauradors, perquè volia que tinguessin una vida millor, més dura, i ja mon pare ja no va ser llaurador, i mon pare va treballar molt dur per a que jo tampoc fora llaurador. Per tant, estem pagant les conseqüències de decisions que se van adoptar fa 50, 60, 70 anys. I aquesta acumulació no ens l'anem a treure de damunt ni en una dècada ni en dos. És a dir, fan falta plans estructurals i inversions estables en el temps i en l'espai per a gestionar aquest territori. I n'hi ha zones que hi ha que deixar-les al seu aire, no hi ha problema. Hi ha zones que se poden deixar perfectament sense intervenció, però almenys les àrees estratègiques de gestió, que són punts crítics, nucs de barranc, nucs d'una carena d'una serra orientada a ponent, espais que si passa per ahí el foc se propagarà, els espais naturals, etc. Cal gestionar-los perquè passa una cosa curiosa des del punt de vista ambiental. I és que tenim parcs naturals amb una vegetació antinatural. I m'explique, que a ningú li explota el cap. Si tu, en un ecosistema, no tens dos factors naturals, com són els herbívors, i no tens el factor natural, foc natural, produït per un llamp, t'has carregat les dues desbrossadores naturals que té la natura. Per tant, el que tens és un tapó de vegetació preparat per a cremar-se.
No, Jorge comenta, en una entrevista ho he llegit, que el foc no és bon ni roïn, és un factor natural i necessari, perquè el bosc mediterrani és part de la seva dinàmica i naturalesa. ¿En qué beneficia el foc al bosque? ¿Es esa forma de desbrozar de forma natural? Bueno, no es que beneficie. El bosque mediterráneo ha evolucionado, como muchos otros ecosistemas, pero particularmente el nuestro por la climatología, con el fuego. Es decir, en parte el bosque mediterráneo natural, que casi no lo tenemos ya, pero ese bosque original en parte es así por el fuego que aparecía de vez en cuando, y el ecosistema se fue adaptando con estrategias de germinación, de rebrote. Entonces, si nosotros eliminamos un factor del medio, como decía Ferran, pues ese ecosistema evolucionará hacia otra cosa diferente. En el caso de los incendios, pues por intentar explicarlo de una forma sencilla, si una zona está acostumbrada de manera natural, imaginemos, a quemarse cada 70, cada 80 años, y no se quema porque somos muy eficientes en la extinción y cualquier fuego que empieza lo apagamos, pues va acumulando combustible, eso es energía, es como una bomba que se va cada vez cargando de más energía, y un día se nos escapará, y ese día la energía que libera en el incendio es mucho mayor de la que hubiese liberado si se hubiese quemado en su momento. Entonces el impacto es mucho mayor. Y al revés también, es decir, si un sitio que está acostumbrado a quemarse cada 70 años se quema cada 15, pues digamos que el sistema no tiene capacidad de recuperar la salud que tenía que tener para soportar otra vez la perturbación. Yo siempre pongo con los estudiantes ejemplos como un constipado, ¿no? Tú tienes un constipado, una gripe de vez en cuando, y te viene bien, pues te vacuna, pues forma parte dentro de la vida de una persona. Ahora, lo que no puedes es tener de repente una neumonía y al año siguiente volver a tener otra, ¿no? Ese tipo de cosas no las soporta un cuerpo. Pues el ecosistema es así, está adaptado a unas condiciones, y ni quitarlo ni tenerlo más frecuente és bueno. Una de les notícies del dia és la advertència que fa l'ONU sobre la tornada imminent del Niño, aquest fenomen que podria, diuen, agreujar la calor i altres fenòmens meteorològics extrems arreu del planeta. Per exemple, Samira, quin efecte pot tindre el Niño? Bueno, aquí hay que entender una cuestión muy importante, que justamente en relación a todo lo que estamos diciendo, el Niño es justamente un fenómeno, vamos a llamarlo local, aunque su impacto puede llegar a ser global, lógicamente, pero que tiene su origen en una zona muy concreta, en un periodo temporal de nuestra historia, vamos a decirlo, de nuestros años muy concreto, frente al cambio climático o el calentamiento global, que es un fenómeno estructural. Lo peligroso de esto es cuando ambos fenómenos, vamos a decirlo así, se superponen o se combinan. Es decir, que vivimos en un planeta ya de por sí muy cálido, cada vez más cálido, con todas las implicaciones que esto tiene, y el fenómeno del Niño lo que hace es acervar o incentivar que toda esta fenomenología asociada a un planeta cada vez más cálido se produzca todavía con más, digamos, de manera más intensa y de manera más frecuente. Es cierto también que el fenómeno del Niño no tiene los mismos impactos en todas las diferentes partes del planeta, y puede que en nuestra región el impacto que recibamos no sea tan alto como en otras regiones, pero sí que se espera que las temperaturas y toda la casuística asociada a este aumento de la temperatura sea más alta todavía de lo que cabría esperar si no estuviéramos conviviendo con este fenómeno del Niño. Com es podria manifestar al nostre territori? Bueno, eso es algo que todavía no podemos saber, pero evidentemente la implicación directa principal es justamente el aumento de la temperatura, el aumento de las sequías en cuanto a su intensidad, por supuesto, e insisto, todo lo que ese aumento de temperatura atmosférica y del mar Mediterráneo puede conllevar, que principalmente es la extremización de todos los fenómenos meteorológicos característicos de la climatología de la región. Es decir, podemos hablar de olas de calor más intensas, podemos hablar de potencialmente precipitaciones más extremas, pero estos son todavía escenarios potenciales que no podemos confirmar.
Gràcies, Samira. Quin autèntic luxe, Txelo, comptar amb Samira, amb Ferran i amb Jorge per a resoldre'ns tot tipus de dubtes o com a mínim acotar quin és la franja de risc sobre els diferents fenòmens. Sí, anar a la molla i no quedar-nos en la corfa externa. Heu parlat ja de l'abandonament de terres, el despoblament, l'abandonament de la ramaderia extensiva, l'agricultura, fa que el paisatge siga una cosa contínua. Això complica molt la situació a l'hora d'extingir un incendi si fa un dia de ponenta? Absolutament. Les condicions d'extinció d'incendis estan totalment lligades a dues qüestions. Per una banda, els antecedents, és a dir, d'on venim des del punt de vista de la sequera, del vent. De fet, pot haver plogut molt, però ara fa 2 setmanes de ponent i en 2 setmanes està tot preparadíssim per a cremar. Per tant, és una cosa fonamental. I per altra banda, la qüestió del moment puntual en el que se produeix l'incendi. És a dir, en el moment en el que se produeix l'incendi, les coses se poden complicar moltíssim. Si fa vent, ho hem vist a Múrcia, esta vesprada l'incendi de Múrcia ha tingut molt de propagació per vent. Al principi feia un vent prou fort. Per tant, i això que ara la vegetació encara té un factor d'humitat important. Això anirà agreujant-se a mesura que passi l'estiu. Per tant, totes aquestes condicions el que fan és incrementar el risc de tindre un gran incendi forestal. Al final, tot això, el que portem tota aquesta estona parlant és que s'està produint una situació en què cada vegada el problema és més gran i això té que anar acompanyat d'un creixement de la consciència social d'aquesta qüestió. En quin sentit? En el sentit d'entendre que l'incendi forestal és un símptoma d'una malaltia molt més greu, que és la forma en la que hem decidit relacionar-nos amb l'ecosistema. Moltíssima gent en zones urbanes entén el bosc o entén els espais agroforestals com una postal a la que anar a fer-se fotos per a TikTok i per a l'Instagram, però no entén això com un ecosistema que les activitats humanes han malbaratat. El clima, jo cada vegada, jo m'anava a permetre la broma, però cada vegada que algú diu sempre ha hecho calor en verano, muere un gatito. M'entens el que te vull dir? O sigui, perquè sí, tota la vida ha fet calor a l'estiu, però ni esta calor, ni amb aquesta intensitat, ni amb sequeres, o sigui, ni amb onades de calor tan llargues. Vull dir, al final tenim un problema de percepció social del risc. La gent no percep el risc de lo que està passant. I la galtà que ens va pegar la Dana és un avís. Vull dir, no podem seguir negant els fets, perquè la gent pot tindre les seves pròpies opinions, però no pot tindre els seus propis fets. I Samira i Jorge, que són 2 persones de ciència, expliquen fets, no donen opinions. I això és importantíssim, que la gent diferencia entre un opinador i un científic. I ahí també els científics, la gent de ciències ha de recordar que Galileu, Galilei o Copèrnic tenien raó, però se van haver de retractar perquè la Santa Inquisició se'ls volia carregar, tot i que tenien raó. Per tant, tindre raó en aquests temps dels opinadors professionals no és suficient, però cal que la societat, que no és tonta, entenga que això, per molt que uno puga negar els fets, al final cada vegada és més evident el problema, i o ens posem ja seriosament a gestionar això tots els anys amb pressupostos suficients, amb gestió forestal, amb polítiques de canvi climàtic a escala municipal, no agafar el cotxe per anar al poliesportiu a entrenar, coses des del dia a dia fins a grans política, o el problema cada vegada serà pitjor, i les conseqüències també. Què penseu després de tot el que hem estat parlant amb Samira, què penseu de la regla esta del 30-30-30, 30 graus, més de 30 graus de temperatura, més de 30 quilòmetres de vent, menys de 30% d'humitat? Aquestes xifres encara són aplicables o haurien de modificar-se per arribar a les causes d'un incendi? A mí, si me permite simplemente hacer un inciso sobre 2 cuestiones que se han comentado y que serían un poco el contexto de esto, ¿no? Que el compañero nos va a explicar ahora con muchísimo más detalle. A mí me gustaría comentar una cuestión que se ha comentado anteriormente, y es que efectivamente desde el punto de vista climático la observación nos muestra con total claridad que ahora vivimos lo que llamamos un verano extendido, es decir,
Ya no podemos considerar verano o periodo estival lo que anteriormente era julio y agosto. De hecho, la comunidad científica desde hace tiempo ya está considerando en las investigaciones, nosotros lo hacemos, el periodo estival comenzando en mayo. Mayo, junio, julio, agosto y septiembre. Es decir, que la cuestión es que el Mediterráneo se ha transformado, las condiciones se han transformado desde el punto de vista climático y la realidad que vivimos ahora mismo a nuestro alrededor desde un contexto meteorológico y climático es diferente a lo que vivíamos hace unas décadas. Pero también hay que entender que en toda esta cuestión de los incendios forestales el clima es solamente un factor dentro de los muchos que tienen un impacto claro en lo que sucede y en cómo sucede. Y es lo que los compañeros están explicando, es decir, que hablamos de una combinación de clima, de paisaje, de gestión del territorio y de comportamiento humano. Y por tanto, lo que podemos decir es que el clima realmente no lo podemos controlar, es decir, nosotros no podemos hacer que haya menos olas de calor. De hecho, sabemos que cada vez va a haber más, cada vez va a haber más olas de calor con más intensidad, con más frecuencia, con más extensión, incluso con más impacto en salud humana, si queremos hablar de ello, incluso en los ecosistemas. Esto es parte, ¿no?, de esta transformación climática que estamos viviendo en la región. También sabemos, desde la observación, que hasta el 40% de los incendios forestales que se producen en la Comunidad Valenciana tienen lugar cuando estamos viviendo una ola de calor. Y también sabemos que, una ola de calor y una sequía, pero sabemos que en un 70% de los casos ocurre en combinación. Es decir, todo esto son observaciones, no son predicciones ni son cuestiones que esperamos en el futuro. Esto es lo que ya ha pasado en la región en la que vivimos, pero insisto, esto es solo una parte de toda esta gran circunstancia, ¿no?, efectivamente, que los compañeros están comentando. Y dentro de esto hay cuestiones que sí podemos manejar, hay cuestiones que sí podemos controlar. Podemos manejar el combustible disponible, se puede manejar la cuestión de la ignición, cuando por supuesto no pasa a lo mejor por causas naturales, y el tema del paisaje que ha comentado el compañero. Por tanto, yo creo que ahora el compañero perfectamente en este contexto puede hablar de qué opina, ¿no?, de este 330-300, que va directament en esta direcció. Sí, al final el que fa és agreujar. Vull dir, a veure, al final la gent que ens dediquem a això busquem fórmules de manera que qualsevol puga entendre i si voleu, ara comentem breument el tema de les generacions d'incendis. Les generacions d'incendis se van inventar o se van acunyar a Catalunya per explicar-los, en este cas, en principi, a responsables polítics i a la societat, que els incendis que apagaven els nostres iaios són incendis de primera generació, anaven al camp de futbol la Guàrdia Civil, carregaven la gent en camió vestida de diumenge i apagaven l'incendi en branques de garrofer i els podien apagar, i avui en dia en avions, helicòpters, bombers i tal, no podem amb ells. Què ha canviat? Molt simple, la quantitat de gent que hi ha a les muntanyes, que és molta menys, i la quantitat de combustible que hi ha a aquestes muntanyes. I a banda d'això, què ha passat? S'han construït moltes zones, moltes urbanitzacions, en zones d'alt risc. A vora bosc. Clar, vull dir, al final, i clar, fins on sabem, els conills no fumen. Per tant, si els conills no fumen, les causes solen ser humanes. Per tant, és important traslladar-li a la població que si tu tens una casa, no sé, en la Serra Calderona, si tens una casa en algun entorn d'algun parc natural, eres el propietari de la casa i del privilegi de viure en aquest espai, però també és el propietari del risc al que està exposada aquesta casa. Això els incendis de primera generació van passar als de segona generació, que eren incendis molt més ràpids, de tercera generació eren incendis molt més intensos, en la quarta generació d'incendis apareguen en les urbanitzacions o els nuclis residencials enmig de les zones forestals. Cinquena generació són com els de quarta, però simultanis, és a dir, diversos incendis al mateix temps cremant zones poblades o amb afectació poblacional. I arribem als incendis de sisena generació, que són aquells incendis que són una conseqüència directa del canvi climàtic. Per exemple, la gent que viviu a Alacant, cada vegada que passeu per la A7 i veieu el Montgó, veureu una franja de vegetació que està morta, i està morta en peu. I aquests arbres han mort per sequera. Val? I això ha quedat ahí disponible per a que si no s'elimina, ho acabarà eliminant l'incendi forestal. Les plantetes no poden treure les arrels y caminar para migrar en busca de condiciones más favorables para sus necesidades de agua y de clima, ¿vale? Per tant, com no poden migrar,
diguem-ne que van debilitant-se, van ficant-se malaltes i van, per llavors, les llavors van progressant més cap al nord a poc. De fet, la serra, per exemple, en aquest cas, te'n vas al Penyagolosa, moltes masses forestals de pi negre o de silvestris estan morint-se perquè ja no fa fred a l'hivern, o ja no fa el fred que feia, per tant, hi ha més insectes, més plagues, vull dir que tot està relacionat. I la falta de comprensió de fenòmens complexos... Ferran, el concepte de generació, què determinaria? El grau de dificultat per a extingir-ho? Sí. Seria la definició? El concepte de generació el que fa és la dificultat que suposa per als serveis d'extinció la gestió d'aixòs incendis. Vale. I en el cas... Per tant, és una Sí, no, acaba. No, que això, que simplement aquestes plantes que són afectades per plagues i que són afectades per la sequera, al final estan més vulnerables, el que comentava Jorge, vull dir, si tens una pneumonia enguany i l'any que ve tens una altra malaltia i una altra, al final acabes debilitant i acabes morint-te de qualsevol cosa, no? Vull dir, les plantes passen el mateix i tenim vegetació que està molt matxacada i aquesta vegetació està disponible per a cremar-se en cas de gran incendi forestal. I com l'haurien de substituir? Haurien de substituir aquestes varietats per altres espècies? O què es fa en aquests casos? No tenim capacitat per a gestionar tot el territori forestal. Vull dir, és econòmica, social i ambientalment impossible gestionar 1,3 milions d'hectàrees. No tenim els recursos per a fer-ho. Però sí tenim els recursos i el coneixement per a gestionar almenys una part estratègica del territori. La primera part estratègica que cal gestionar són les zones poblades. No hauria de quedar ningú poble, ninguna urbanització, ningú espai on visquen persones que no tinga mesures d'autoprotecció. Autoprotecció implica allò que jo me genera al meu voltant per a protegir-me a casa, ¿vale? Per a evitar problemes en un moment donat que ma casa se pugui cremar o el meu poble se pugui cremar. Això com se fa? Pues pot ser tan simple com tindre un bancal d'almelers. Un bancal d'almelers o un bancal llaurat, no plantem res, perquè res llaurat és un tallafocs. Un passeig amb xops i amb baladre i amb vegetació bonica és un tallafocs, de generar zones que separen lo urbà de lo forestal i que donen als bombers forestals i a les bomberes forestals una oportunitat de control de l'incendi. Això seria el primer repte. Una vegada tinguem tots els pobles i les zones poblades, perquè passa una cosa, per protegir cases se'ns crema més bosc. Clar. Si el jefe de bombers de l'incendi té que triar entre protegir una urbanització o el parc natural, la llei li diu que té que protegir, però no és perquè ell siga així, sinó perquè la llei li diu que primer les persones i després els espais naturals. Clar. Sí. Aleshores, si no tenim les poblacions protegides, per ahí se'ns escapa el bosc cremat, ¿vale? I després, una vegada gestionades les zones periurbanes, ahí ja entraríem en zones concretes del territori que cal gestionar. I sobretot, quan veuen que se talla algo, moltes vegades hi ha protestes ciutadanes. És important que s'entenga que no se fa per gust, sinó que se fa per necessitat en molts casos. Jorge, parlem del teu sector. Del suelo. Del suelo. Com afecta un incendi forestal el sòl d'un territori i quina és aquesta acció de voler entrar i reforestar ràpidament i tal? Sé que no és la correcta i tu cansat de dir-ho, però com afecta al sòl un incendi forestal? Depende de muchos factores, ¿eh? O sea, hay incendios que afectan gravemente y otros que apenas. Entonces hay que, como digo, vuelvo al diagnóstico del médico. Tiene que coger la zona, estudiar muchos factores, como cuándo se quemó la última vez, qué tipo de suelo se ha quemado. Sabemos actualmente, porque llevamos décadas estudiando esto, que hay suelos que son más resilientes con el fuego y otros que son más vulnerables. Cómo es la topografía. Afortunadamente, nuestros bosques ahora mismo están ocupando terrenos que nuestros antepasados, cuando cultivaron, tuvieron la protección de conservar el suelo con terrazas, pero hay muchos factores que influyen, ¿no? Entonces, hay que diagnosticar y ver, y posiblemente solo tenemos que actuar en una pequeña proporción del terreno. ¿Cómo? Bueno, lo primero es entender que el suelo, pensamos a veces que ahí tenemos metros, ¿no? El suelo es, siempre lo pongo como símil, como la piel, ¿no? Imaginaos que nos quemamos una mano.
pues ¿qué haces? Cuidártela, pero cuidarla, y ponerle crema y no rascarte, ¿no? Pues lo mismo habría que hacer con el suelo. O sea, en ese periodo que se está restaurando, que está cicatrizando, hay que llevar mucho cuidado porque una intervención puede hacer mucho más daño que el propio incendio. ¿Y cómo podemos hacer esto? Pues podemos protegerlo simplemente con una capa de algo, por si sabemos que van a venir lluvias torrenciales y es una zona vulnerable de erosión, pues podemos simplemente esparcir algo encima, que puede ser paja o puede ser astillas de madera de tratamientos alvícolas, lo que llamamos un mulch, para protegerlo. Pero si estuviese muy mal, porque el incendio ha sido muy severo, pues igual necesita una inyección de algo, alguna enmienda orgánica que pueda ayudar a revitalizar un poco. Pero en ocasiones no hace falta hacer nada. Es decir, la naturaleza sabemos cómo responde y vamos a ver cómo actúa, ¿no? Entonces hay que hacer un seguimiento, pues ver cómo está el enfermo y hacer un seguimiento de dejarle descansar, ver si se está restaurando. Nosotros hemos observado que en muchos sitios se producen en etapas tempranas una recolonización de microorganismos que van cubriendo el suelo, lo que llamamos un tapiz, como si fuese una biocostra. Esas biocostras, que a veces son, pues para que la gente lo entienda, muchas veces son dominadas por musgos, pues ese musgo es el mejor ingeniero forestal protegiendo un suelo. Y si nosotros aplicamos esto que te he contado antes de un acolchado, pues quizás estamos afectando a ese musgo que estaba creciendo, ¿no? Entonces no hay una respuesta única. Debemos analizar y en función de cómo sean todos los factores actuar. Pero como digo, probablemente la mayoría de los casos solo debemos actuar en ciertos puntos. Es cierto que cuando tenemos un enorme incendio forestal, pues el daño es mayor porque muchas zonas quedan muy aisladas de las zonas no quemadas que muchas veces se necesitan para ir cicatrizando todo el territorio. I Jorge, un territori calcinat, quant de temps tarda en tornar a ser fèrtil? Depende mucho también, ¿no? Pero sí. En ocasiones vemos que en poquito... O sea, fértil, el concepto fértil es un poco complicado a lo mejor de definir, en el sentido de que pensemos con lo que hablaba antes del ciclo natural, ¿no? De que el fuego forma parte de la naturaleza. Realmente, cuando se produce un incendio, todos los nutrientes que estuvo la vegetación acumulando en su estructura son devueltos al suelo en parte de cenizas. Si esas cenizas se van incorporando al suelo, el suelo de hecho está más fértil después del incendio. El problema es que venga una dana o una lluvia torrencial o un vendaval y en un evento extremo se vaya todo eso. Entonces la zona empobrece, porque lo que estuvo durante un tiempo en el suelo, luego pasó la vegetación, se devuelve, se escapa. Entonces es, como digo, lo mejor que le puede pasar a un suelo que se quema, pues que las primeras lluvias sean buenas, como este año, por ejemplo. Hace poco se quemó un rodal muy pequeñito, fueron 9 hectáreas ahí en el Maimó. Bueno, pues fue en primavera, no es lo mismo un incendio en agosto que en primavera. Ha llovido bien estos días, pues ya, ayer me enviaron fotos, ya está regenerándose. O sea, ya está creciendo todo. Y en el momento que que empieza a aparecer algo de vegetación, esa vegetación, aunque no esté el 100% cubierto, eso ya está frenando cualquier escorrentía y está haciendo que todo empiece a funcionar otra vez bien. O sea, que ese sitio es mejor a priori no hacer nada, no intervenir. La veritat és que la natura moltes voltes és molt agraïda. No... Sí? Sí, ¿me oís? Sí, no, era pensava que si la natura... Ferran volia dir alguna cosa. Ferran, ¿és agraïda o no la natura? S'has deixat en la intriga. A veure, la natura ni és agraïda, ni és desagraïda, ni és cruel, ni és sàvia, ni és res de tot això que són constructes humans. Al final la natura és. Simplement. I al final el que fa la natura és intentar adaptar-se als canvis que nosaltres hem induït. Per tant, hem d'entendre que tots els constructes humans... A veure, Disney va fer molt de mal quan va fer Bambi. Vull dir que la bambinització de la societat... Clar, és que el problema de la bambinització de la societat és que n'hi ha que tractar a la gent com si foren adults. Tot i que alguns no ho semblen, però vull dir, n'hi ha que tractar a la gent com si foren adults. Aleshores, la natura és agraïda... Tenim la sort de tenir un ecosistema adaptat. Això és la sort que tenim, el que comentava Txelo, no? Vull dir, tenim una natura que, després de milers d'anys de convivència amb el foc,
ha desenvolupat una sèrie de mecanismes que això no significa que a una planta li faci gràcia que la cremes, no ens enganyem. A veure si la gent va pensar-se que és que les plantes... Que està aplaudint, no? La planta està aplaudint. Fent la ola. No és això. Quémame, por favor. Correcte. No. Give me the fire. No és això. No és això. Simplement és una qüestió... Clar, és una qüestió de que les plantes s'han adaptat, però l'activitat humana ha sigut tan intensa i tan bèstia que estem superant fins i tot la capacitat d'algunes espècies per a respondre davant d'aquest tipus de qüestions. És a dir, hem canviat, hem destrossat el règim natural d'incendis, perquè les plantes no estan tinguent temps d'adaptar-se. Quan la recurrència d'incendis és tan alta, al final la planta no té temps, perquè aquests canvis adaptatius, per exemple, les pinyes d'espins, que solten moltíssima llavor quan s'obrin per la calor, el que la gent diu que esclatar la pinya i tal. La pinya, quan se calfa, esclata i amolla moltíssima llavor. I aquesta llavor assegura la pròxima generació de pins. Això ha passat després de milers d'anys de convivència pins-incendis. Si nosaltres no li donem temps a les espècies, què aconseguim? Carregar-nos-les i una extinció massiva, que d'això si voleu ja veure un altre dia, però vull dir, jo no sé si la vegetació, la natura s'agrairà o no. El que sí que té no, és jo ho dic perquè, jo ho comento perquè quan feia medi ambient recorde estar cobrint zones que s'havien incendiat i al mes tu anaves i veies el verd. I això és la sort que tenim, Xelo. Si no fos per això ja estaríem en el desert. T'enduies una alegria impressionant perquè a pesar de maltractar-la, la natura està ahí i ens planta cara. O sea que es impresionante. Sí, pero como dice, sí. como comentábamos, sí, tiene capacidad, pero la capacidad es limitada. Y, por ejemplo, yo he estado recientemente, he tenido la suerte de estudiar incendios en otros sitios del planeta y en sitios que no están tan adaptados como el Mediterráneo, pues el cambio está siendo tan rápido que es imposible que se adapten. Y aquí nos puede pasar también lo mismo, porque están habiendo cambios tan rápidos que esas adaptaciones que han tenido durante miles de años, pues en pocas décadas no es posible que puedan soportarlo. Entonces, no pensemos, por mucho que yo insista en que estamos en el fuego forma parte de la naturaleza, que el ecosistema es capaz de resistir cualquier cosa. No. Y que no pasa nada por quemarse, pero. Efectivamente. El mapa d'esta gàbia deu ser un geni prodigiós. Gracias a Samira Kodayar, coordinadora del área de meteorología y climatología del SEAM. Gracias a Ferran Dalmau, enginyer forestal y director de Medi 21. Y gracias a Jorge Matai Solera, catedràtic de Dafologia y Química Agrícola de la Universitat Miguel Hernández d'Elx. Bona nit y gracias als tres. Gràcies a vosaltres. Bona nit. Txelo Miralles, serem fills de Bambi, però jo crec que ens ha a mi no m'agrada lo del Bambi. Era irònic. Jo crec que s'ha entès perfectament la definició de la natura com a agraïda, però crec que però hem de cuidar-la. Hem de cuidar-la, vull dir, m'ha semblat una simpàtica provocació per part del bo de Ferran, que és molt divertit. Fills de Bambi, qui es reconega en esta definició, allà ell. Així, Txelo Miralles, sempre amb la ciència per davant, en Medi Ambient fa uns anys i ara en Contrapunt. Gràcies per estar.